hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. Carlos Vélez i Jordi Vázquez van guanyar la primera categoria masculina del tercer torneig del circuit Audi Padel Series, que es va disputar al Padel Lo de Mayo de la Sénia, després de superar Antonio Mata i Carlos Franco per 6-1 i 6-4. A la segona categoria masculina van vèncer Amado Clotet i Carlos Casarrubio, els quals van guanyar David Sales i Josep Roig Pons per 6-3 i 6-2. A la tercera masculina, els campions van ser Jofre Tessier i Antolín Pérez, que van superar Josep Rodríguez i Alan Sabater per un doble 6-2. Finalment, el triomf a la quarta masculina se'l van adjudicar Cristian Sáez i Josep Roig Pinyes, després de guanyar Miquel Gasulla i Gerard Castells 6-4 i 7-6. D'altra banda, en segona categoria femenina, se van imposar Laura Beguer i Uria Buholda a Vanessa Marzal i Nali Granados per 4-6, 6-1 i 6-0. I en tercera femenina, les campiones van ser Patri Bonavida i Àngels Benanges, que van guanyar Yolanda Bernabéu i Paula Franc 4-6, 7-6 i 6-2. Carlos Calleja, coordinador del circuit Audi Padel Series, valora el torneig. Són tornejos de 10 dies, molt intensos, quasi 80 parelles i molta feina, però déu-n'hi-do on hem sortit. Bueno, este grup és un club diferent, és un club de poble, en tot el bon sentit de la paraula, un club xalador i que a mi m'ha agradat molt estar aquí cada dia en tota la gent, tot molt bona gent, i cada dia hi ha hagut quantitat de gent terrible. Bona gent, en l'aspecte de que la gent d'aquí anima ben als locals, òbviament, però quan veien un punt bonic, aplaudien molt també. O sigui, és superrespectable la gent i molt bé, jo m'ho he passat pipa, molt bé. El proper torneig de l'Audi Padel Series es disputarà a l'abril a les instal·lacions del Club Tenis Serramar.